El món es desperta. Un sol ha arribat i el sol ens mostra el camí. Un sol ha arribat a la ciutat i ens diu: deus fumar al carrer, fuma al carrer. No saps què deu ser. Vés en compte, si no és clar. M'he passat dormint les visions d'un demà parlarà. Fantasmes que el preparen, quina cosa estranya. Jovens que et guarden i que mai t'enganyen. Són els Yokai. Yokai. Sopa! El moviment de Saturn i els astres. Que el sistema solar que el sistema solar